Aquests dies ens han assassinat a nosaltres i a les nostres filles. Ens han desacreditat com a supervivents de violacions. Però els assassinats de Maya, de Jessica o el Juí a la Manada tan sols és una de les moltes manifestacions de la violència masclista. També tenim escletxes salarials, també tenim falta de corresponsabilitat, invisibilització de les cures, assetjament sexual o assetjament per raó de sexe. Es manifesta perquè ens hem estructurat socialment a través d'unes relacions de poder entre homes i dones desiguals, però a més on la dona s'ha subordinat a la figura de l'home. Per això, aquesta setmana, en el ple de les Corts Valencianes, ratificarem un informe que ha donat lloc al Pacte Valencià contra la Violència Masclista i contra les Violències de Gènere. Un informe que recull les solucions que ja tenen les expertes per acabar amb aquesta violència. Les expertes ens van explicar com en els jutjats de família encara a dia d'avui hi ha divorcis que realment el que tenen darrere són casos de maltractament, com per exemple en el cas d'Alcira. Un informe que també diu com hi ha errors en la valoració de risc que es fa de les vides de les dones, com per exemple en l'assassinat d'Elda, o també com falta una major formació i conscienciació en el poder judicial, com per exemple en el Juí a la Manada. Per totes aquestes qüestions, no només en el ple de les Corts, sinó també en els carrers, aquest dissabte, aquest cap de setmana, volem eixir totes les dones, acompanyades també dels nostres companys, per a cridar ben alt que volem un dret bàsic com és el dret a viure una vida lliure de violències masclistes, perquè els drets de les dones són també drets humans i perquè sense nosaltres no hi ha ni justícia ni societat.